El refugi antiaeri on es van amagar els espectadors d'un cinema de la Sagrera, quan van sentir una alarma de bombardeig, va acabar inundat. Aquesta història va passar aquí. Estem al carrer Martí Molins, número 29, on hi havia l'antic cine de la Sagrera, l'Imperial, també conegut com la Barraca, ara centre cívic, i aquí el dia 3 d'octubre de 1937 va començar una trista història. El 3 d'octubre de 1937 era ja negra nit i era un dia que plovia a bots i a barrals. Va haver un dia que hi va haver inundacions per tot arreu, per tot Catalunya, per tota la part baix del Besòs, sobretot, va ser la més damnificada, i aquí va haver-hi una alarma de bombardeig. Aquesta alarma de bombardeig es va traduir en què la gent va sortir ordenadament i se'n van anar als diferents refugis, en total aquí a la Sagrera n'hi havia 16, antiaeris, a protegir-se. Uns quants van anar a un refugi que estava carrer amunt, que no era res més que el refugi 804, l'aprofitament de les obres que s'estaven fent per fer el túnel del tren, que s'estava llavors soterrant de la Meridiana, aprofitat per habilitar-lo com a refugi. Doncs que plovia tant, la Riera d'Horta es va desbordar. I al desbordar-se la Riera d'Horta, el que va passar és que es va anar inundant tot el refugi i unes persones van poder sortir, però les altres van morir ofegades. En total van morir 13 persones ofegades amb una barreja de fang i d'aigua que va ser molt difícil que els bombers poguessin anar extraient els cossos, fins al punt que el darrer va ser un noi de 9 anys, Josep Orihuela Pasqual, i el van trobar el dia 22, 19 dies després de la tragèdia. Respecte al bombardeig, va ser un bombardeig, al principi tothom deia un bombardeig aeri i es donava per suposat. Barcelona no va tindre només bombardeig aeri, sinó també navals. I, evidentment, ja costava de creure que amb una tempesta d'aquell tipus poguessin sobrevolar els avions, que eren uns avions també bastant precaris encara en aquells moments. Efectivament, va ser un bombardeig naval. No sabíem on havien anat a caure aquelles bombes i un dia, per casualitat, llegint una tesis de biblioteconomia, em vaig trobar en la correspondència d'Editorial Joventut que en Sandrera li explicava al seu soci de Buenos Aires que el dia 3 d'octubre els havia caigut una bomba d'un bombardeig naval a la ciutat. Doncs bé, va anar a caure al carrer Borrell, allà a l'Eixample, tocant a l'escola industrial, va caure el projectil que va causar aquesta alarma. Les alarmes es produïen contínuament perquè les alarmes eren generals, a vegades era inclús tota la costa o una àmplia zona on es detectava que s'aprovaven avions. Però realment la Sagrera no va ser un dels barris més castigats contínuament com va ser la Barceloneta o com va ser el mateix Port de Barcelona. Però sí que ho va ser-ho el 1937, l'11 de gener, que un bombardeig que venia ja des de Sant Andreu va afectar la Sagrera i van haver morts. Després hi va haver algun altre bombardeig molt escadusser i, sobretot, quan va ser el terrible, va ser el bombardeig al Rait aquell de 3 dies del 18 de març de 1938 de l'aviació italiana, que en aquells moments es va bombardejar l'estació de la Sagrera i aquí sí que va ser un autèntic drama de bombes i d'una orgia de foc. El cine Imperial, que la gent coneixia com la Barraca, va ser tota la vida el cine de la Sagrera. Va començar el 1926 i va continuar fins després de la guerra, fins als anys 70, que va tancar definitivament. Ha sigut un cine sempre tota la vida molt estimat. La gent pràcticament ha fet la seva universitat a certes èpoques va ser justament la Barraca, el cine Imperial, i realment és un cine estimat. Després es va reivindicar i es va assolir que pogués ser un centre cívic. I, evidentment, entre la gent gran, la gent jove ja això ni ho sap, queda el record d'aquella tragèdia que l'associen sempre amb el cine Imperial i la tragèdia de la Meridiana.